Senyor López Tena. Gràcies, senyora presidenta. Anuncio ja des d'ara el nostre vot contrari al nomenament del senyor De Alfonso com a cap de l'Oficina Anticorrupció per diverses raons. En primer lloc, perquè l'Oficina Anticorrupció, durant tots aquests mesos, en els casos en els quals s'ha aixecat corrupció política a Catalunya, no n'ha tingut cap mena d'intervenció. Ho ha fet la Fiscalia, ho ha fet la Judicatura. Per altra banda, perquè dins d'aquesta Oficina Anticorrupció, els 3 directors d'àrea, i això no es va referir en absolut en el seu projecte d'actuació el candidat, els 3 directors d'àrea tots són 3 persones vinculades al Partit Socialista sense que s'hagi donat cap mena d'explicació sobre aquesta qüestió. En tercer, perquè un d'ells, sobretot, que és el tema més greu, que és el senyor Carles Quílez, està imputat pel jutjat d'instrucció número 1 de Barcelona per delicte de suborn i de corrupció en un cas de narcotràfic. I, per últim, que, tenint en compte aquestes circumstàncies, si bé la trajectòria del senyor De Alfonso es mereix tot el respecte i reconeixement com a persona treballadora i eficaç i competent, en canvi, la manca de legitimitat d'origen d'aquesta oficina, la manca d'estructura d'independència, la necessitat per a la segona reforma que va fer el govern tripartit de comunicar al propi govern les investigacions que estigui fent, fa que sigui necessària una persona amb una capacitat d'independència i imparcialitat que, al nostre entendre, no està suficientment demostrada, per tant, votarem en contra.